Abans de començar el vídeo, vos recorde que podeu activar els subtítols fent clic ací. Podeu triar la llengua en configuració. Som-hi! Alba A Wildlife Adventure. Aquest joc segueix la història d'Alba a la illa de Sacarral. Alba és una xiqueta del Regne Unit que visita els seus iaios que viuen en aquell lloc tan encantador. El joc es publica l'11 de desembre de 2020, disponible per a jugar a l'ordinador i al mòbil. El va desenvolupar la companyia independent de Us2 Games, una companyia anglesa. Després d'arribar a conèixer un poc sobre aquest joc, sent comercialitzat com a una aventura en una illa mediterrània, em vaig interessar en ell i vaig cercar-ne més. Em vaig adonar que hi havia un gran munt de referències culturals valencianes. Llavors, vaig decidir fer una anàlisi cultural d'aquest joc. Primerament, pel que fa a la part social. El poblat de Sacarral és simpàtic i divers. Hi ha gent que desprèn una mena d'aura valenciana, diguem-ne, com passa a Amèrica, per exemple. Una dona que sempre se la veu portar un abanic. Els personatges ixen fent coses diverses que ens fan recordar a la terreta. Cuinen i fan concursos de paella, treballen al camp, van a la gelateria o orxateria, encara que no s'emprèn aquest terme en el joc, i hi ha un turisme de sol i platja que l'alcalde de Sacarral vol fomentar amb la construcció d'un hotel de luxe. Però és en aquest moment on Alba es fixa en que la creació d'aquest hotel empitjoraria la reserva natural, arribant al punt de matar els animals que hi viuen i arruïnar el sistema ecològic. D'això es tracta el joc, de rescatar els animalets amb els que et trobes i recollir firmes de la gent del poble per dir que no volen construir l'hotel. Els habitants tenen noms que ens són molt familiars, com Inés, Laura, Manu, Pere, Toni, etc. En gran part, són noms molt comuns de la terreta. També trobem noms de persones estrangeres, com Gong, Alia i Idrissa. Aquest últim nom ens fa recordar el cas d'Idrissa Diallo, qui fou un migrant que va entrar a Melilla el 5 de desembre de 2011. Només van passar 24 hores quan el van detendre per no tindre papers. 15 dies més tard, el jutge que instruïa el cas va ordenar el seu ingrés al Centre d'Internament d'Estrangers de la Zona Franca de Barcelona, on hauria d'esperar per a la seva expulsió. 2 setmanes i mitja després, Idrissa va morir en el centre. Des de llavors es convirté en un símbol de la lluita pels drets de les persones migrants en l'estat espanyol. Potser la tria del nom d'aquest personatge sigui una coincidència, però degut a l'ambient polític dins del joc, trobo que es va fer a propòsit. A més, es va crear un documental sobre el cas d'Idrissa, que es diu Crònica d'una mort qualsevol, dirigit per Sapo Ortega i Xavier Artigas. Si voleu saber-ne més sobre el cas, podeu cercar-ne més sobre el documental. A banda d'això, durant el joc, els personatges diuen paraules estrangeres. El joc fou publicat en la versió original anglesa, tot i que també s'ha localitzat a altres països, per tant, està disponible en japonès, coreà, rus i moltes altres llengües. Ба, ты так выросла за год. Мы пойдем гулять по острову, вернемся потом. 이 자연보호구역에서 봤단다. 진짜 너무 부럽다. 나도 쓰라순이 보고 싶은데. ありがとう。わあ。さあどうぞ。ありがとう。おばちゃん、ありがとう。おばちゃん。 Però per als jugadors que no saben res de castellà ni de valencià, es troben amb aquestes paraules i frases. En converses he trobat que és més freqüent trobar paraules castellanes, mentre que les senyales solen estar escrites en valencià. L'única paraula valenciana que he pogut trobar en converses ha sigut bonica, com a mot de tendresa que el iaio d'Alba utilitza per referir-se a ella. A la versió anglesa utilitzen aquestes paraules castellanes en els diàlegs, i és interessant veure com han traduït aquestes paraules en les localitzacions. Sembla que els noms dels personatges els han deixat igual,
només que en el cas que siguin llengües que utilitzen un altre tipus d'alfabet, han hagut de fer una transcripció o utilitzar la forma pròpia de la seva llengua per escriure el nom en qüestió. Com passa amb Maria, per exemple. Maria és igual en rus, japonès i valencià. El poble. Ja tenim clar que a l'hora de crear el joc es van basar en el poble valencià. Ho veiem per com és el poble de Carral. Fins i tot pel nom, sembla que podria ser un poble real. Els tarongers, els camps d'arròs, les ruïnes de l'antiga Grècia, el castell de Serra, l'Albufereta, les cases, la platja, tot s'assembla. Fins i tot, és una senyal a la platja, en un punt turístic, on ixen noms de pobles que coneixem d'arreu als països catalans. València, Barcelona, Dénia... Això només confirma tot allò del que estem parlant. El poble és de la Terreta. El poble de Secarral es troba a la Pinar del Mar i al costat hi ha una illa que es diu la Roqueta, que al principi del joc Alba visita i és un rescat a un dofí. En aquest moment decideix començar a rescatar altres animals junt amb la seva amiga Inés. Com un dels objectius del joc és fer fotos dels animals, el jugador s'anima a explorar tant com puga per capturar a tots els animals en imatges. Així, anem descobrint a poc més sobre aquest poble. Veiem com s'utilitza un pesticida per als tarongers, cosa que fa que els animals patisquen. Als camps d'arròs i a la granja veiem altres animals. I fins i tot arriben a veure una rabosa. També ens trobem amb un parc natural que es diu Marjal del Moro, que ens recorda molt a l'Albufereta. La fauna i flora de Secarral és just com el nostre, amb unes addicions perquè siga més divers pel que fa a la fauna mediterrània, és clar. A mi personalment, quan sentia els sons que hi ha quan Alba entra al bosc, em va recordar moltíssim a ma casa, els pardals, els mussols... La manera en què s'utilitza el so en aquest joc és magnífic. Retraten acústicament els boscos valencians amb exactitud. A la illa també es troba un castell amb el nom de Serra. Veient el castell des de baix i entrant dins les ruïnes, em va recordar el castell de Sagunt, ja que ambdós castells es troben en una muntanya, les dues són ruïnes i dins del context valencià, doncs, té trellat. Arribar al castell i explorar-ho és molt divertit, fins i tot més sent una persona que ha visitat el castell de Sagunt en persona. A banda d'això, a la Roqueta trobem unes ruïnes de l'antiga Grècia a les quals no se'ls dona molta importància dins del joc. Igualment, afegeixen eixe matís de illa mediterrània on fa milers d'anys vivien els grecs. Això fa que aquest poble tingui història. Són els detalls del joc que bloc per bloc fan que tinga un rerefons tan gran, com quan en el joc es diu que fa uns anys hi va haver un incendi al bosc. Això als valencians també és molt familiar, malauradament. Compte, perquè ara diré com acaba el joc. Si no voleu saber-ho, podeu fer clic al temps que hi ha en pantalla per saltar aquesta part. A la fi del joc, el bosc s'alça en flames. La illa sencera està envoltada en fum i la terra està coberta de cendra. El iaio d'Alba porta a la xiqueta en moto a la costa on pensen fugir amb un vaixell. Però quan el iaio es gira un moment, Alba s'esfuma. Llavors comença una escena on el iaio busca a Alba i sona una cançó que a mi em va emocionar. Vida
A la fi de l'escena, ix Alba amb un linx ibèric. Durant el joc, Alba intenta trobar-lo. Llavors, és un moment molt especial. Per cert, si no ho he dit, vos anime a jugar el joc. És molt encantador. Aleshores, ens trobem davant un joc que té com a missatge principal salvar les vides dels animals, lluitar contra el canvi del medi ambient i salvar el nostre planeta. Ens fan jugar des de la perspectiva d'una xiqueta, perquè és clar que tots nosaltres a eixa edat, quan ens van educar sobre els canvis que el món estava patint, eixim amb la mateixa energia al carrer per fer tot el que podíem per netejar i cuidar l'ambient. Veure com Alba va explorant la illa, recollint la brossa, construint casetes i menjadors per ocells, netejant la platja i animant el poble sencer perquè li ajude, és motivador. La valencianitat del joc va provocar una sensació de familiarització que no m'esperava, ja que mai havia sentit parlar d'aquest joc. És important donar suport a companyies independents com aquesta en comptes de les companyies més grans com poden ser Sony o Nintendo. Tinc ganes de veure quins altres jocs publicarà Us2 en el futur. Fins ací ha estat el meu vídeo. Gràcies per la vostra atenció. Ara deixaré que els crèdits del joc isquen a pantalla, ja que donen els noms de diferents organitzacions a les que podeu donar diners pel benefici del medi ambient. Adeu!